Vicent Usó. Hola, Vicent. Benvingut. Hola, gràcies. Obrim així capítol de La Bona Lletra. Ara direm quin és el tema d'avui, però abans sí que voldria explicar que la sintonia que dona pas cada setmana a esta secció es diu Vals per a Júlia. L'autor és el pianista i compositor valencià Víctor Trescolí, que és boníssim, te'l recomane. I la gravació que sona està interpretada per Amores Grup Percussió i al piano de joguet Miquel Olsina. T'agrada? Sí, és fantàstica. Ara sí, de què parlem avui? Doncs avui parlarem de Daniel Penach, el qual es vull presentar. És un escriptor francès, tot i que va néixer al Marroc, i a més és professor de literatura, que és en un institut, que és una dualitat bastant comuna. Ell ha publicat coses molt diferents, llibres per a xiquets, una sèrie de novel·la negra centrada en una família que es diu Malocèn, i també altres novel·les i altres assaigs, entre els quals avui vull destacar un llibre molt curiós i molt interessant que du el títol de Com una novel·la. Que és un llibre que trenca molts tòpics, no? En efecte, i per això l'hem triat, perquè en ell Penach el que fa és afirmar que el fet que considerem que la lectura és un acte poc menys que sagrat, una mena de deure pseudo-religiós, que hem de complir obligatòriament si volem ser persones de profit, això li fa molt de mal al plaer de llegir. I és un dels inconvenients, segons ell, pel quals els adolescents i també molts adults els costa agafar un llibre. Espai amb els adolescents, perquè si se'ls travessa el tema de la lectura, després costa redreçar-ho. Sí, i de fet és un problema que és el que porta Daniel Penach a escriure llibres, un problema que compartim a França, a l'estat espanyol i a més llocs. Escoltem unes paraules sí. de Daniel Penach, vinga. El verb llegir no suporta l'imperatiu, aversió que comparteix amb altres verbs, el verb estimar, el verb somiar. Clar que sempre es pot intentar. Endavant. Estima'm, somia, llits, però llits d'una vegada, caram. Puja a la teua habitació i llits. Resultat. Cap resultat. S'ha dormit damunt del llibre. Sí que sol passar. I Penach és que intenta incitar a llegir amb certa llibertat, no? Fa una mena de 10 manaments que podrien complir. Sí, ell es planteja com resoldre aquesta situació de falta d'interès per la lectura dels adolescents i escriu el llibre, que és un text molt fresc, molt fàcil de llegir, molt lleuger, que pot ser molt agradable fins i tot per a gent que no tinga un hàbit constant de llegir, però sobretot, com dèiem abans, que trenca tòpics, que ens fa veure la lectura com això que comentàvem, com un plaer i no com una obligació. I sobretot formula una sèrie d'idees que, encara que puguen resultar en aparença molt evidents, en la realitat no les estem aplicant com toca. I a partir d'ací ell es planteja què cal fer per a resoldre aquest problema, no? I al final del llibre el que fa és formular un decàleg de drets imprescriptibles dels lectors, que jo crec que estaria bé que coneguérem. Jo crec que sí. Anem a difondre'ls i a més d'un va llevar-se un pes de damunt. El primer manament del decàleg és tenim dret a no llegir. I el segon és que tenim dret a saltar-nos les pàgines. Quina alegria. Tercer, tenim dret a no acabar un llibre. O el quart, a rellegir-lo, si cal. El cinquè, tenim dret a llegir qualsevol cosa. El sisè és més mal d'entendre. Tenim dret al bovarisme, que diu ell, de Madame Bovary, que vol dir més o menys la satisfacció immediata dels nostres desitjos. El setè diu, tenim dret a llegir en qualsevol lloc. I el vuitè, tenim dret simplement a fullejar. El novè, tenim dret a llegir en veu alta. I el darrer, tenim dret a no parlar, si no volem, del llibre que acabem de llegir. Jo crec que és un decàleg, molt interessant. És interessantíssim, molt, molt. Tot el que siga, pense jo, Vicent, tot el que siga no sentir-se culpable, crec que ja està molt bé. Entre els 10 drets dels lectors, quins destacaries tu? En destacaria 4. El primer de tots, el dret a no llegir. En efecte, no estem obligats a llegir. Tenim el dret a preferir en qualsevol moment una pel·lícula o anar-nos a dormir o anar a fer una cervesa amb els amics. Per què? Perquè la primera condició d'un dret és la potestat d'exercir-lo o no, segons com vinga. No? Pareixes un advocat. No podem obligar-los.
Si no, estaríem fent trampes a la gent, no? Per tant, hem d'assumir que hi ha gent que no vulgui llegir i no passa res. Però nosaltres els demanem que ho intenten. Segur que n'hi ha algun llibre per ahí que els agrada. Sí, per això els formularem el segon dret, que és el de saltar-se les pàgines. És a dir, si una descripció se'ls fa pesada, això diu Penach i nosaltres estem d'acord, ens la podem saltar sense problemes. Podem no fer-ho, podem llegir-la, però no estem obligats. Si ho fem serà perquè nosaltres voldrem. Per exemple, hi ha llibres, sobretot del segle XIX, Moby Dick, Guerra i Pau, que tots tenim al cap, que tenen moltíssimes pàgines, i també moltes novel·les actuals, que de sobte et trobes amb paràgrafs que potser no t'averissen tant. Per exemple, recorde Moby Dick, que té tot un capítol sencer destinat a un catàleg de balenes, no? Doncs si arribem a aquest punt i no ens interessa llegir el catàleg de balenes... Exacte, de balenes, de quantes balenes hi ha en el món. Sí, que a més és inexacte, és a dir, segons els biòlegs no estava molt encertat, però això al marge ens el saltem i no passa res. Això en el cas dels adolescents és especialment interessant o preocupant, perquè el que fan és, moltes editorials, és que adapten llibres clàssics per als adolescents retallant-los. El que diu Penach és que més val que llegeixin els llibres originals i que ells se salten allò que vulguen, que no que vinguin uns senyors adults molt sabuts en les tisores i retallen el que als adults els sembla que als adolescents no els interessa. És a dir, que retallen ells mateixos els que vulguin. En això de les descripcions em ve també al cap que la relació que n'hi ha amb l'audiovisual. És a dir, que abans tu parlaves d'una ciutat, Sant Petersburg, o que tu no havies viatjat mai, la gent, quan llegia el llibre, no sabia, no es feia una idea de com s'havia de descriure, no? Però ara qui no ha vist un documental, una sèrie, una pel·lícula ambientada en aquesta ciutat? Clar, de fet, el problema ara, per exemple, és ambientar una situació a la Torre Eiffel i haver-la de descriure, no? Perquè la gent ja la coneix. Per tant, aquestes pàgines ens les podem saltar. El tercer dret, el dret a no acabar un llibre, també és molt important. És a dir, si estem davant d'un llibre que no ens interessa, ens el podem deixar, que no passa res. N'hi ha milions de llibres i la nostra vida és limitada per mala sort i, per tant, no els podrem mai llegir tots, per més que tinguem temps i per més que dediquem hores. Per tant, què hem de fer si un llibre ens cau de les mans? Segons Penach, doncs això, deixar que caiga i no plegar-lo, no? Si ve el cas, ja el plegarem al cap d'un temps. Tu, una curiositat, quants fulls els dones de treva un llibre? Depèn del llibre, i sobre això n'hi ha praxis molt curioses. Jo crec que com a mínim 20, 30 o fins i tot 50, si n'hi ha dubtes. Vinga, va. Hi ha gent que diu que un 10%, clar, un 10% de Guerra i Pau són 100, no?, per exemple. No sé això dels percentatges. El quart dret, vinga. El quart que destaquem, que seria el cinquè en l'enumeració, és el dret a llegir qualsevol cosa sense cap tipus ni de remordiments ni de donar explicacions a ningú. Hem de partir de la base de que hi ha bons llibres i mals llibres. Això ho hem d'assumir. N'hi ha llibres industrials, de consum ràpid, que estan fets per entretindre'ns, però que no ens deixaran cap solatge mai, perquè no ens fan penetrar en el text, però que en algun moment ens pot avellir llegir-los i no passa res. L'important és llegir, l'important és passar-nos-ho bé en el llibre que triem. Igual que de vegades ens ve de gust menjar una hamburguesa industrial, d'aquestes que no recomana ningú, i ens ve de gust i ens la mengem saludable i no no passa és, res, però... I de vegades ens avellis anar a un restaurant de 3 estrelles Michelin, no? Doncs les dues coses són compatibles. I que pague un altre, clar. Sí, si paga un altre millor, ja pagarem nosaltres l'hamburguesa. Bé, així que llegir sense remordiments seria un poc el resum. Sí. El resum seria llegir sense remordiments, sense sentir-nos mai culpables de res i, sobretot, sense donar explicacions a ningú. Ningú té dret a demanar-nos explicacions. Per tant, busqueu aquells llibres que us proporcionen plaer, llegiu-los i oblideu-vos de tot, dels tòpics, de les obligacions i de tot. I no vos sentiu culpables, que llibres n'hi ha tantíssims. És quan una persona diu... Pot dir alguna persona, em pregunta jo, no m'agrada la música. Alguna música t'ha d'agradar, algun llibre t'ha d'agradar. Segur que n'hi ha un llibre esperant en algun lloc i si n'has de tirar nou a la paperera abans, doncs estirem i avancem. I també tenim, sabeu què, relats dels oients. Llegiu els vostres microrelats i envieu-los per WhatsApp al 687 61 68 90. Repetim, 687 61 68 90. Envieu 2 missatges de veu. En el primer heu de dir el nom, d'on sou, l'edat, si voleu, i el títol del relat. I en el segon, llegiu el relat. Estes són les ordres. I saps què? Que tenim relats. Ens han enviat ja, en tenim ja per ahir uns quants. De moment anem a posar-ne un per programa. Però ja veurem com acaba això. Anem a escoltar el del programa d'avui. És un relat que ens arriba des de l'Olleria, la Vall d'Albaida. Vinga, a veure.
Em diuen Alicia Boluda Albinyana. Soc de l'Olleria. El relat es titula Memòria d'unes mans. Tots preparats i escoltem Memòria d'unes mans. Als 9 o 10 anys, unes mans encara tendres començaren a doblegar el vimen, teixint les varetes. Feien nàixer cistelles. Pobres mans, mans pobres, llogaven els tebeos diumenge. Compraven caramels de most torero i un grapadet de tramussos o d'esclafitons amb cendre. Fartes de posar-se en alt per a cantar, dolgudes de regles, colpets i mesures correctives, de pregar en va, se'n van cansar. No van tornar mai més a escola. Això no ho poden oblidar mai, unes mans amb durícies en la història, com algú solemne i molt conciliador pretén o exigeix. De les ratlles d'eixes mans, cap classe de memòria podrà ser esborrada. Moltíssimes gràcies, Alicia, per este relat. Que bonic, que evocador, no? Evocador i molt ben llegit, també. I això també li dona molta vida. Jo destacaria sobretot l'alè poètic, no?, que té la narració, i això em serveix per a comentar una qüestió, i és que la literatura en el fons naix, i encara avui està feta de sons articulats, és a dir, d'alguna manera és música. I aquest microrelat jo crec que és un exemple excel·lent de la capacitat musical de la literatura, perquè, com dic, és quasi un poema. No és un poema en prosa, perquè compleix una de les característiques que vam comentar en el primer programa, i és que explica una història. És de veres que la història és molt prima, és molt fineta, apenes ens dona un tast i nosaltres hem d'anar més enllà, no? Però és molt de pell, no?, de sentiments. Sí, clar. I sobretot per això, perquè ens obre una finestra, ens dona unes pistes, i nosaltres hem de veure, hem d'abocar-nos realment a la finestra i veure allò que n'hi ha més enllà, no? A partir de les regles, com tu dius, de les pautes que ella ens va donant, no? Jo crec que és molt interessant en aquest sentit, que suggerís molt, i per tant és el lector el que ha de posar-se en el microrelat i ha d'inventar, ha d'imaginar més que inventar tot allò que n'hi ha al darrere, no? Per tant, això és de fer en definitiva la literatura, no? Per tant, està molt, molt aconseguit. Sí, ens ha agradat, Alicia. Hem de dir que ens posarem en contacte amb ella i li regalarem un llibre, que és el regal d'esta secció. Vos animem, per favor. Continueu pensant i contant-nos històries. I estem arribant ja al final de la Bona Lletra avui. Anem a donar pas al tema musical literari, que diguem, i anem a escoltar, te'n recordes d'esta dona, Kate Bush, o Baix, que espero que no siga família d'aquella nissaga de presidents nord-americans. Recorda que tenia una veu molt, molt curiosa. Sí, molt. I canta un tema que és Cims borrascosos, en honor a la famosa novel·la d'Emily Bronte, que curiós, no?, que les tres germanes foren escriptores. Cosa de l'ADN, m'imagino. Seria això. Anem amb Kate Bush, Vicent, fins la setmana que ve. Gràcies. Adéu. Adéu.